Bé, bon dia a tothom. Bon dia. Gràcies a Alejandro, Sara, el director de l'escola. Ara no hi és per aquí, vaig a la Sara. Gràcies, Nacho, companys, Xavier. Gràcies, amics i amigues, per venir avui. Avui us explicarem una mica què és això del col·legi, a què ens dediquem, què fem, quines possibilitats us dona com a precol·legiats i amb alguna novetat, fins i tot, per als estudiants que encara no esteu al màster, que esteu en el grau. Una mica tot anirà al voltant d'aquest concepte de comença avui sent professional. Som una junta nova no, ja portem 2 anys, però tenim ganes de canviar moltes coses, no només ganes, sinó ja tenim resultats, hem canviat moltes coses. Si sóc capaç d'anar suficientment ràpid, al final podrem veure en vídeo, i quan veieu el vídeo, de fet jo me l'estava mirant ahir aquest vídeo, i és de tan sols fa 3 anys, i deia, hòstia, avui el faria molt diferent. La idea del vídeo és la mateixa, el caràcter és el mateix, però el faria molt diferent. I ja em direu vosaltres si esteu d'acord o no. Anem a veure algunes diapositives, us passaré algunes dades molt ràpides. Aviam, el Col·legi d'Enginyers de Camins a Catalunya som uns 3.000 professionals que estem treballant arreu del món, estem en més de 50 països. La crisi ens ha agafat a tots de la manera que ens ha agafat i tenim pràcticament un 13% dels col·legiats a fora, dels col·legiats. Hi ha molta gent que no està col·legiada, que us podeu imaginar que el percentatge que està fora és superior als col·legiats. Tenim moltes coses que oferir, sobretot formació, més de 5.000 hores de formació en màsters, en matèries absolutament innovadores, moltes oportunitats de conèixer gent del vostre entorn professional que al final és la que us arribarà a donar aquella oportunitat per desenvolupar la vostra tasca professional aquí o allà, i bé, tot això al costat dels millors experts. No? Algunes dades per emmarcar el col·legi. El nostre col·legi és un col·legi d'àmbit estatal, opera a tot Espanya i som una demarcació, que ve a ser com una comunitat autònoma amb cert àmbit, amb certa capacitat de gestió. Ens agrada tenir-ne més, no en tenim tanta, ens movem en aquest àmbit, sobretot perquè som potser els més àgils, més desperts, fem una mica més coses que els altres. No és que els siguin tot durs, però no tenen els recursos que tenim, no han estalviat els diners que nosaltres vam estalviar en èpoques bones i ens n'hem sortit bé fent aquell estalvi, i això ens permet fer alguna sèrie de cosetes. Com veieu, ja ho veieu, no cal que ho assenyali, veieu que a Catalunya són gairebé 3.000 i a tot Espanya són 26.000. Destaca Madrid amb 9.000, pesa molt la demarcació de Madrid, i Andalusia és un tema de volum. Andalusia és molt gran i és una mica més gran que nosaltres en nombre de col·legiats. El tema dels precol·legiats, que molts de vosaltres sou precol·legiats, estem en segona posició amb dades 2015, però realment, després de l'esforç que ha fet la Junta i d'anar explicant, sobretot el Quim Llagostera, que avui ens acompanya, el secretari, que està aquí a primera línia, a primera fila, tot aquest esforç de captar nous precol·legiats, que us acosteu al col·legi, doncs m'he permès pintar aquesta barra a sobre de la barra de Catalunya, que estem actualment sobre els 140, probablement Madrid també hagi crescut, però probablement siguem dels que tenim més precol·legiats d'aquest potencial total, que poden ser uns 250 estudiants de màster. A nivell de col·legiació estem per sota de la mitja, actual és del 61%, estem en un 54%, podríem estar més amunt, però no ens preocupa. El que hem de fer és un col·legi competitiu, un col·legi a l'abast, un col·legi que aporti beneficis, que us doni als professionals la capacitat de relacionar-se, la capacitat de desenvolupar un sentiment de pertinença, etcètera, i en això estem. Algunes dades d'atur, un tema importantíssim i que segur que us interessa molt. L'atur ha anat baixant al llarg del 13, ha anat baixant al llarg del 15, del 14, del 15. Actualment el tenim situat a desembre del 15 al voltant del 8%. Veníem dels 3 últims anys del 14,5%. És un atur de col·legiats. És un atur de col·legiats. Per tant, se li ha de passar aquí un filtre perquè els que no són col·legiats no sabem en quina situació d'atur estan. Per escoles, esteu a la millor escola de camins de tot Espanya. No sé si ho sabeu. Avaluar escoles és una qüestió que acabarà venint, qualificar escoles, però és molt cara. Tinc entès que la Politècnica no ha optat per aquesta via, però es pot optar de manera indirecta per anar explicant
quins són els paràmetres que impacten sobre els alumnes que surten de les promocions d'aquesta escola. Doncs un paràmetre és l'atur per escoles. L'atur per escoles de les tres últimes promocions, en el cas de l'Escola de Barcelona, és la que té una millor taxa d'ocupació amb un atur del 7,2%, just una mica per sota del 8% de Madrid. Si mirem aquest atur per escoles de totes les promocions, aquest 7,9 és aquell 8 que us deia de desembre, Barcelona ocupa la segona millor posició en ocupació, 4,2 d'atur, per sota de Madrid, que és 3,8, heu de tenir en compte que la professió nostra pivota molt al voltant de decisions que es prenen a Madrid, per tant, això explica que hi hagi 9.000 col·legiats i això explica que hi hagi potser una mica més d'atur, menys d'atur a Madrid. Aquestes, el que veieu a la dreta, són escoles d'última creació, Burgos, Múrcia, aquest és un problema que tenim, ja tenim 15 escoles, ara ha sortit Algeciras i Mieres, tinc entès, i bé, això és una qüestió que s'ha d'abordar des de l'àmbit professional. Anem a veure el Col·legi d'Enginyers de Camins, què us ofereix? Bàsicament, defensa els professionals, importantíssim, plataforma de networking, de conèixer el teu entorn i la capacitat de desenvolupar projectes al teu voltant. Un punt de trobada de professionals de l'enginyeria, òbviament, i una qualificació i una excel·lència professional com no la trobareu en altres col·legis. De fet, el nostre col·legi, més enllà dels col·legis amics i germans, com el Col·legi d'Obres Públiques, el Col·legi d'Enginyers de Mines, és un col·legi que intenta sobreviure en un món molt competitiu, en el qual competim i col·laborem. El Xavier us ho pot explicar. Nosaltres tenim un col·legi d'arquitectes molt nutrit, un col·legi d'arquitectes molt ajudat per les administracions, nosaltres gairebé no depenem de les administracions, un col·legi d'enginyers industrials també molt potent, contra això lluitem i amb això col·laborem. El col·legi actual és un col·legi liderat per professionals joves i amb experiència. Tenim una junta molt renovada, amb idees molt fresques, està orientat de nou, és un col·legi modern, innovador, competitiu, independent. Independent vol dir que diem el que creiem que hem de dir i no ens devem a ningú. I valent, m'he permès posar valent, perquè a vegades s'ha de ser valent per fer segons quines coses. Obert al canvi, en definitiva. Per què formar part del col·legi? Doncs mira, anticipar-te a tendències del sector, importantíssim, no podem viure desconnectats. Participar en les relacions de networking, importantíssim. Compartir experiències amb altres professionals. Certificar el recorregut professional. Cada cop anirem més, el que us deia abans, un no dirà que és enginyer de camins. Jo ja poso tot arreu, soc enginyer de camins per la UPC, jo ho escric així, perquè hi ha moltes escoles on tu pots cursar el màster enginyer de camins, però no totes són iguals. I acabarem certificant no només allà d'on venim, sinó també el nostre recorregut professional. Aquest és un repte que tenim als col·legis i que hem d'abordar en breu, no? Estem abordant, però cal abordar més decididament. Participar de relacions corporatives i tenir formació professional de primera mà. Només un tastet a nivell de formació. Quines coses fem? Veieu aquí baix una cosa nova, que uns logos blaus, això ho he posat a última hora. Hem creat una marca, la marca es diu Aula d'Enginyeria, al costat CaminsCat, és la nova marca en la qual desenvoluparem totes les accions formatives, com per exemple, accions formatives, pràctiques innovadores orientades al mercat laboral, en línia amb tendències professionals més capdavanteres. Per exemple, comencem en breu un curs de el que s'anomenen Smart Cities, nosaltres li hem dit Enginyeria de la Ciutat Intel·ligent, un curs interessantíssim, és el primer que farem, professionals de primer nivell, que recomano a tots els precol·legiats que vulgueu assistir, doncs que us ho mireu. Però també estem ficats en cursos, ficats no, són els cursos que més èxit tenen, els cursos de BIM, els cursos de Lean, temes de mobilitat sostenible, gestió i planificació de la mobilitat local, el tema dels drons, el curs que vam fer de drons va ser un èxit. Si us fixeu, no estem parlant ni de formigó, ni de provetes, ni d'onades, ni de raïls, ni de tal. Estem parlant d'una altra cosa. És aquesta altra cosa cap a la que caminem. Estem involucrats en les infraestructures del país, tant pel que és l'assessorament, treballant directament amb la conselleria, la Diputació, amb els ajuntaments, amb experiència, amb lideratge i sent portaveus de l'enginyeria. Aquí abans posava enginyeria civil i a última hora aquesta nit li he tret civil i he deixat enginyeria. Totes les altres enginyeries, no parlo de nosaltres, altres enginyeries, bàsicament l'enginyeria industrial, us trobareu que parla d'enginyeria. I nosaltres ens hem mirat sempre des de baix.
com a perdedors de tot això. Ells poden dir enginyeria i nosaltres diem enginyeria de camins. Jo crec que això ho hem d'acabar. I tant són enginyeria ells, que es facin dir enginyeria si volen, com som enginyeria nosaltres. Per tant, escolta, nosaltres també apostem per la tecnologia i també apostem per tot. I en aquest debat i en aquest discurs anem a treballar. Per tant, no és que reneguem del formigó i totes aquelles coses, però hosti, estem disposats a parlar de tot. Per tant, anem a parlar d'enginyeria. Altres beneficis, com us deia, networking, punt de trobada amb professionals d'enginyeria civil, impuls a la carrera professional a través d'una àmplia xarxa de contactes interprofessionals, pertinença a un col·lectiu, el sentiment de pertinença és molt important. Vosaltres el treballeu mentre esteu a l'escola, això us imprimeix un caràcter, però el dia de demà és importantíssim, és molt important això, seguir-ho treballant, cultivant, perquè és el que us obrirà portes al vostre desenvolupament professional. Activitats professionals, culturals i de lleure. Després us posaré alguns flaixos, no? Bueno, aquests després no, ara. Hem creat una marca que es diu Viure al Col·legi, on te fem un munt de saraus. A vegades algú ens diu, hòstia, el col·legi no hauria d'estar per això, per aquests festejos. Bueno, també ha d'estar per aquests festejos. Vale? Aquí veieu una imatge del Club Ciclista, del qual jo, bé, em formo o no em formava part, perquè això de fer de degà doncs, treu molt de temps, però un d'aquests sóc jo, però ens trobem un munt de dies al cap de l'any per anar en bicicleta, fotem estaixos, fotem de tot, veieu una imatge dels pets, això és la festa anual que fem dels Premis Cerdà, i fem, inclús veieu una foto del recentment creat Club de Running, que aquests que van a córrer per la muntanya, fan 30 quilòmetres i tornen a casa frescos, no? Aquest ja no hi he format mai. Més beneficis. Mireu, us he fet un recull de les últimes revistes que hem editat. Una revista xulíssima, tot s'ha de dir, ja ho érem abans, però una revista xulíssima, que l'hem encarat amb l'article central en anglès des de fa dos o tres capítols, perquè precisament, us deia, 13% a fora. La revista d'enginyers de camins d'Aràbia Saudita, que la veieu aquí en segon terme, va arribar a Aràbia Saudita i van dir, hosti, però és que això està en català. I em van dir, sí, no podíeu fer en anglès? Pues sí, ho vam canviar i anem produint articles en anglès. Temes de participació. Som nexada entre empreses del sector i membres del col·lectiu i esdevé una plataforma idònia per generar sinergies i coneixement mutu, per aportar i aprendre coneixements tècnics professionals, per compartir informació amb els millors professionals líders en les seves especialitats. Tenim una opinió molt qualificada, aportem coneixement, opinió i compromís. De fet, aquí podeu veure els últims tres articles que ens han publicat, un sobre el model insostenible d'autovies i autopistes, un altre sobre els greus problemes de rodalies que van succeir fa molt poc, o un altre sobre la Sagrera, una denúncia oberta a la manera de treballar que té la DIF. No? Som generadors d'opinió tècnica i una potencial rellevància de l'enginyeria civil en l'opinió pública és una de les coses que ens preocupa. Formem part d'un munt de llocs, aquí n'he posat uns quants, el Segle d'Infraestructures, UPC Alumni, estem en el equip de treball de recerca de contractes públic-privats en l'IES, formem part de l'Associació per la Qualificació de Professionals d'Enginyeria, de la Intercol·legial, on ens apleguem un munt de col·legis, 200.000 col·legiats de tota Catalunya, formem part de l'Institut Cerdà, del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, del Patronat de l'ITEC i de la Fundació Ildefons Cerdà, etcètera, etcètera. A partir d'aquí, i aquí ve la novetat, i com puc participar del col·legi? Com puc participar? Expliqueu-los als vostres amics perquè ara ve una novetat. Podeu participar d'una manera que ja sabíeu i d'una manera nova. La manera nova de la qual podem participar. Hem creat, juntament amb la delegació d'alumnes i l'escola, i el col·legi, els tres, sentats, fent reunions, treballant, veient què podia ser, una cosa que l'hem anomenat Link Camins. És un nom que hem trobat, que jo crec que pot tenir prou enganxe, buscarem un logo adient i tal, però què vol dir Link Camins? El Link Camins no és més que gairebé totes aquelles avantatges que com a precol·legiat ja podeu gaudir, gaudint-les des del primer dia en el que un alumne de grau entra per la porta i va a una aula amb 18 anys. Està pensat pels estudiants de grau. Amb el Link Camins podràs tenir accés a tot tipus d'informació, recepció de la news quinzenal que enviem per e-mail, tenir accés a la formació, tenir accés a les activitats de coneixement,
Això què vol dir? Jornades, visites, conferències, taules rodones, etc. Tenir accés a activitats de networking, rebre totes les comunicacions del col·legi, rebre la revista Camins.cat en format digital, tenir una identificació com a membre i tenir accés al club de descomptes. És tot un paquet d'avantatges que què li costaran a cada estudiant de grau que vulgui formar part de l'Incamins? Zero, sense cost. Per tant, qualsevol estudiant, des del primer dia que entri a formar part de la comunitat de l'escola, pot, si vol, començar a formar part de la comunitat professional i començar a rodejar-se, començar a entrar en contacte amb el món dels projectes, amb el món de l'enginyeria, etc., com ja estan fent els seus companys precol·legiats. De fet, em permeto recordar a continuació els precol·legiats. Sabeu que el precol·legiat, a més a més de tot allò que he explicat, a més, rep la revista en format paper, pot utilitzar els espais, molt important, té accés a les beques i als ajuts de formació que té qualsevol col·legiat i té accés a l'acte de lliurament dels Premis Cerdà, que després, pels que sou precol·legiats, us fareu un save the date aquí perquè us apunteu a l'agenda i no... En definitiva, aquest és un esquema matriu que ens el podem saltar de les avantatges que té cada tipus de membre. Hi ha el membre l'Incamins, el membre... Aquí és on trobarem. Membres del col·legi, gairebé 3.000. 3.000 col·legiats en més de 50 països del món. Membres precol·legiats, que ja sabíem com funcionaven. Al voltant d'uns 140 precol·legiats estudiant del màster en Ginyer Camins. I la novetat, el Incamins. Pensat pels estudiants de grau i pensat per participar en el col·legi des del primer dia que aquest alumne entre a l'escola. Expliqueu-los als vostres companys, expliqueu-ho a la delegació d'alumnes. Jo crec que això pot ser interessantíssim, jo crec que això pot generar un canvi molt important. Jo crec que és molt més important explicar la importància de tot això des dels primers anys i que després l'alumne lliurement passi a ser precol·legiat o digui, mira, jo, és que jo, això no va amb mi, doncs ho deixa estar, o al contrari, escolta, és que em vull col·legiar perquè tot això que he viscut em sembla interessantíssim i vull continuar aquesta línia, no? Això acaba en aquest punt àlgid de l'Incamins, però no voldria marxar, i aquí acabo, amb un petit vídeo que dura uns pocs minuts, que no sé si picant aquí, em penso que si el cliqueu vosaltres... Ah, exacte. Que és el... La penúltima. Exacte. The design and commissioning of the second biggest high-speed train system in the world, the longest tube train line in Europe, the first ultra-high voltage electricity line to be built underground, the most advanced seawater desalination plants, and the construction of the longest stretch of high-capacity road network in Europe. These are just some of the achievements led by Catalan and Spanish civil engineers. Capability, versatility, and experience are what define today's Catalan and Spanish civil engineers, now considered to be among the best professionals in the world, especially for the quality of research and innovation that they contribute to civil engineering from both university and business. One example is the chair of Geotechnics, Barcelona's advanced technical school for road. These days, their research and studies lead the world in this field. As well as being in the vanguard of technology and construction, these professionals are also experts in such different fields as renewable energies, recycling, land planning,
and sustainable transport. Spanish companies and their professionals are world leaders in projection, construction, and management of major infrastructures, including motorways, ports, airports and railways, and water and energy distribution systems. Training is the first step towards reaching the elite of engineering. A rigorous training which only the best students survive. A tough program involving multidisciplinary, practical studies. A commitment to excellence. Playing an active part in proposals for advanced research. Highly sophisticated equipment and teachers of international renown. All form the basis of a quality training. Barcelona's advanced technical school for road, canal and port engineers is one of the most prestigious of its kind in Europe and a world leader in several fields. Among other qualifications, the school offers a double degree with the prestigious École des Ponts, Paris Tech and the University of Shanghai. Apart from the course's internships, students normally do work experience with companies abroad. Civil engineers stand out for their multidisciplinary skills. They get involved in everything from the project stage to execution, exploitation and operation, maintenance, project management and productive and manufacturing processes. Some of the most innovative civil engineering projects in Europe have been entirely developed from project phase up by Catalan and Spanish civil engineers. Like the complex extension of Barcelona's port, doubling its surface area. Or Line 9 of the Barcelona Underground, an urban project with its own innovative construction system and one of the most highly automated in the world. Other ingenious projects include the pluvial water tanks and their regulating system, which have solved the city's perennial problem of flooding. The internationalization of Spanish companies has brought the internationalization of their professionals. These days, no civil engineer would be at all concerned about the possibility of exercising his or her profession in another country. The management of Heathrow Airport, the Sanef motorway system in northern France, water distribution in the city of Santiago de Chile, the new underground train lines in New York, the building of the new Panama Canal, and the design and development of the first high-speed train system in the Middle East. These are just some examples of projects led by canal and port engineers. Know-how, experience, versatility, passion, rigor, commitment, excellence and international projection are the values that Catalan and Spanish civil engineers bring to all their work. Human potential at the service of the world. Bé, com us he avançat, aquest vídeo només té 3 anys i a vegades el veus i dius, hosti, jo canviaria coses, però bueno, jo crec que està molt bé. I per acabar, no vull treure més temps, recordar-vos els precol·legiats, els encamins, encara no, però els precol·legiats, apunteu-vos el 13 de maig. Si us heu quedat sense entrades per veure el Bruce Springsteen, el 14, el dia següent, podeu venir el 13 al Palau de la Música i al Fuentes, no és el mateix, però pot substituir la manca d'entrades. No, conyes a part, vindrà el grup del Fuentes i entregarem els Premis Cerdà, com cada any, els premis, la medalla d'Ildefons Cerdà és la medalla que reconeix l'enginyer Camins que ha fet un bé per al conjunt, per a la societat, i ens trobem tots al Palau de la Música. Per tant, els precol·legiats que heu vingut i els vostres companys, si els hi podeu dir, que vinguin, que s'apuntin al dia, que ens ho passarem bé. Esteu convidats, els precol·legiats. Els col·legiats paguem, però els precol·legiats no, encara no pagueu. Per tant, sigueu benvinguts. Això és tot. Moltes gràcies.